I res, volíem agrair-vos la vostra participació. No sé si ara. Tenim el suport d'Acció Cultural pel País Valencià, Maulets de la Ribera, Compromís per l'Alcúdia, el blog de Progrés Jaume I, i veig així gent d'altres agrupacions locals, que està molt bé que hàgiu participat. Hem preparat un xicotet manifest que ara llegirà. Manifest del 4 de març, volem TV3. El passat 18 de febrer, Acció Cultural del País Valencià va prendre la decisió de cessar les emissions de TV3 al País Valencià. La causa d'aquesta decisió no ha sigut altra que la campanya de persecució que el govern de la Generalitat Valenciana ha vingut realitzant de manera implacable des de 2007. Feia 24 anys que els valencians i valencianes tenien la possibilitat de sintonitzar TV3, gràcies a la subscripció popular realitzada per Acció Cultural del País Valencià, que va aconseguir costejar uns repetidors que permeteren que aquesta televisió arribara a les nostres cases. Aquesta televisió ha sigut una important ferramenta en la difícil tasca de la normalització lingüística en el nostre país, a més de contribuir al desenvolupament d'una televisió més plural, pública i de qualitat. Les reiterades multes interposades per l'actual govern valencià i les amenaces de noves sancions han aconseguit el seu objectiu, silenciar la TV3 al nostre territori. Aquesta persecució contra Acció Cultural per part del govern de Francisco Camps va contra l'esperit de tota la normativa europea. Tots els tractats internacionals garanteixen la llibertat de circulació dels productes audiovisuals. Així s'evita que les fronteres polítiques i administratives siguin un obstacle per a la promoció de la diversitat lingüística cultural europea. El govern de la Generalitat Valenciana ha modificat arbitràriament i expressament la legislació valenciana per a poder forçar el tancament de TV3. Aquesta modificació s'ha aplicat amb tot el rigor quan encara no han passat 2 mesos de la seva aprovació. Considerem que aquesta discriminació és un atac gravíssim a la llengua i a la cultura del País Valencià i contra els interessos del nostre poble. Igualment, considerem inacceptable que es neguen als valencians i valencianes una televisió en la seva pròpia llengua. Davant el fet que cada dia tenim accés a més televisions en llengües, continguts i orientacions polítiques ben diverses, la resposta d'un govern no pot ser mai la censura d'un canal en particular, sinó garantir l'accés de la ciutadania a la més àmplia oferta com a mostra de pluralitat informativa i de llibertat d'expressió. Per tot allò expressat i davant la indignació de nombroses persones del nostre poble, per aquests fets, exigim al govern de la Generalitat Valenciana que cesse la seva persecució cap a la lliure emissió de TV3 al País Valencià i a l'entitat que la fa possible, Acció Cultural del País Valencià, deixant sense efecte les sancions econòmiques imposades derivades del manteniment en funcionament de repetidors de TV3. Exigim a la Generalitat Valenciana facilitar la recepció de TV3 al País Valencià de conformitat amb la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries subscrites per l'Estat espanyol. Exigim a la Generalitat Valenciana, a la Generalitat Catalana, al govern de les Illes Balears i al govern espanyol que arriben a un acord que permeta l'intercanvi de les televisions i ràdios del territori que componen el nostre àmbit lingüístic. Per la llibertat d'expressió, per la unitat de la nostra llengua, per poder expressar públicament les nostres opinions, pel respecte a la pluralitat i a la llibertat d'expressió, sí a TV3 al País Valencià.